Bon dia, ens trobem a la platea del Gran Teatre del Liceu. Ens acompanya Xavi Sabata, bon amic, el contratenor, diguem, per excel·lència català al món. És un goig tenir-te aquí, benvingut, Xavi. Moltes gràcies. Teniu un projecte en mans que ens fa molta, molta il·lusió. És un projecte molt singular, d'altra banda, que és aquest Pierrot Lunaire d'Arnold Schönberg, un compositor vinculat a Barcelona, perquè va residir efectivament aquí, i l'any 2024 farem aquest centenari, diguem, 150 aniversari, diguem, del seu naixement, i aterrant una mica amb aquesta realitat. És un projecte singular, i per tant la primera pregunta gairebé obligada és com neix aquest projecte, Xavi? Aquest projecte neix una mica, ja fa molts anys que està una mica allò al fons del meu cervell, aquesta peça, no? Pot ser una mica paradoxal que una persona com jo vulgui fer una peça d'aquestes, però per mi no està molt lluny del meu univers, perquè té un component teatral molt gran d'entrada, i després jo tinc una mica, a mi em fa gràcia una mica remenar aquests clàssics, aquests cicles que han esdevingut clàssics, perquè sempre, d'alguna manera, quan esdevenen clàssics, allà sota hi ha una espècie com de veritat, no? O almenys tu hi vols trobar la teva, tu vols trobar quin vincle tens tu amb allò. I a més, en la meva carrera m'he trobat amb molts directors que m'han dit: tu algun dia hauries de fer el Pierrot. I m'ho ha dit gent bastant coneguda, havent fet música contemporània i tot plegat. I llavors, quan tu em vas oferir la possibilitat de fer una cosa, vaig pensar: jo crec que és ara el moment de fer-ho, no? I per tant va néixer una mica d'aquesta manera.